l'escena dins d'uns moments donarà començ el partit corresponent a la segona jornada d'este playoff d'ascens de preferent a tercera divisió i que enfrontarà la Unió Esportiva Alzira, l'equip de Pep Cerveró i el Benicàssim, l'equip castellonenc que ve de guanyar-li al Puçol per 2-1 i l'equip de Pep Cerveró que en la primera jornada empatava en el port de Sagunt. Els aficionats tots preparats ja per a recolzar, ja sonen els primers bombos i en un momentet repassarem ja les alineacions que van a presentar un equip i l'altre. I adevantem ja les alineacions, les tenim així davant i per part de la Unió Esportiva Alzira ho farà Àngel Dorsal número 1, Fajardo el 2, el Juanjo el 3, Bayà en el 4, el 5 per a Ibáñez, el 6 per a Goig, el 7 per a Tonet, el 8 per a Romero, el 9 per a Butragueño, el 10 per a Cabanilles i l'11 per a Miguel. Junt a Pep Cerveró, en la banqueta alzirella estaran Paredes en el dorsal número 12, Gómez com a porter suplent en el dorsal número 13, el 14 per a Bandol, el 15 per a Jordi i el 16 per a Dani. Nova incorporació de la Unió Esportiva Alzira en esta recta final de la Lliga. I per part del Benicàssim faran Trenco, el dorsal número 1, Tomàs en el dorsal número 2, Porcar en el dorsal número 3, Motigo en el dorsal número 4, Tel en el dorsal número 5, Rubén el 6, Pepe el 7, Raúl el 8, Héctor el 9, Gustavo el 10 i l'11, Migue. És l'11 inicial de l'equip castellonenc. Com a suplents, Diego, el dorsal número 12, Emilio Porter suplent en el 13, Carce, el número 14, Unai el 15 i el 16, Pere Marcos. Per un partit atractiu, després de lo que han vist a lo llarg d'esta primera jornada en esta playoff d'ascens i tot queda en l'aire. Què podem veure? Pues esperem que siga una victòria de la Unió Esportiva Alzira i que encarrile pronte ja aquest camí que el porta a l'equip de Pep Cerveró i que presideix Pepe Bartolomé a aquesta tercera divisió que és el que tots en volem. Una panoràmica que el nostre realitzador fa de lo que és les graderies del municipal Luis Sunyer Picó, tots expectants, tots preparats per a que donen començ a aquest partit. També comptarem en esta transmissió el Leo Tarín, que farà de comentarista en esta casa, que és ja habitual, que farà els comentaris tècnics d'esta segona jornada. Leo, molt bona vesprada. Bona vesprada, Pasqual. Què podem veure en este partit, en esta segona jornada d'esta lligueta d'ascens? Volem un bon ambient, les grades plenes, apoyant a aquest Alzira, a veure si aconseguís el que tots busquem, un Alzira en la tercera divisió. Pues ese es el moment que apareix en este cuidat terreny de joc de Luis Sunyer Picó, l'equip visitant del Benicàssim. Un equip que compta en la classificació amb 3 punts ja que va aconseguir la victòria contra el Puçol. Això va a donar a que tingui que forçar la màquina l'equip de Pep Cerveró. Leo, l'equip que troba Pep Cerveró en esta ocasió un equip ofensiu amb Butragueño, ahí podem veure en Romero, i que un equip que és un es queda a casa. Bueno, l'equip de Cerveró és un equip que el que busca és una victòria ràpida, perquè en esta recta final l'Alzira li ha costat arribar al playoff, però una vegada allí en ell és un equip més com el Catarroja, com l'Olímpic, i va a treballar a tope per aconseguir una victòria en casa para que no s'acabe aquesta il·lusió de tots de tornar l'equip a tercera divisió. Eixa línia de 3 podem veure l'àrbitre de l'encontre, que són el Fernández Sánchez com a àrbitre principal, ajudat en les bandes per Muriel López i Rocamora Poderoso. És el tri arbitral del Colache Alacantí, carregats de dirigir aquest encontre. I dia abans, Leo, ese triplete atacant, en Romero, en Cabanilles i en Butragueño. Bueno, el equipo de Pep Cerveró lo que busca es una victoria, no especulará en del partit, sinó buscarà un atac directe i el que busca també és que l'afició, que la veguem volcar, il·lusionar, para que l'apoye totalment i l'equip el porta en volandas a aconseguir una victòria.
a pesar de que el Benicarló es un equipo importante, es un equipo que ha conseguit el primer partit aconseguir 3 punts i a partir d'ahir hi ha que estudiar el contrari i fer el seu futbol. La que podem veure també el màxim golejador de la categoria de la regional preferent a Romero, i fet una placa, la penya que sempre l'ha recolzat a Romero i a la Unió Esportiva Alzira. La penya sap el gol. A veurem si després deixa placa que ha rebut el jugador de la Unió Esportiva Alzira, dorsal número 8, Romero, fa que avui es deleite en aquests gols. Un jugador rapidíssim que pot ser important en aquesta recta final de la Lliga. Un home que té molt bona arribada, un home ràpid i un home que pot fer gols i donar un poc d'alegria a aquesta afició. Sí, però lo important més que res, Pasqual, és no fer errors en defensa, no fer errors en línia de mitjos i que l'equip, pues, no per un error de programació de fer faltes o protestar a l'àrbit, se veig obligat a tirar un tio al carrer a l'àrbit, sinó que aquest equip de l'Alzira el que té que fer és fer les coses ben fetes, no tindre pressa, pensar que l'afició està en ell i a partir d'ahir tindre tranquil·litat i aconseguir una victòria, però en el moment que siga possible, però sense alocar-se, perquè l'equip que té davant és molt important. Un Alzira que va jugar Leo, en Fajardo, Bayá i Juanjo, esa línia de 3, després en els dos pivots, dos homes joves, conforme són Ibáñez i Goig, un ja més veterà, en este cas d'Ibáñez, i un xaval jove, però que brega molt i que talla molt el centre del camp, com és Goig, i en les bandes, Tonet i Miguel. Sí, jo veig que és un equip que Pérez a pensar molt en ell, camp gran, ja que tratar bé la pilota, ja que jugar bé a futbol i ja que tindre tranquil·litat, no fer errors, i a partir d'ahir 90 minuts per veure bon futbol, la il·lusió de la directiva i la il·lusió de l'afició, i a partir d'ahir pues, aconseguir 3 punts i seria un passe més, un punt del dia a partir del 0 i avui 3 més, que és el que van a treballar per a veure si ho aconseguissin. Comença el partit, primers segons de joc, pilotada llarga, ahí està l'home que tanca la defensa, Bayá per a rebutjar la pilota. Atenció que va el primer tir a porteria, que ha fet el número 10, Gustavo, que ha passat per damunt del travesser de la porteria d'Àngel. Primer tir i primer slide per als homes de Pep Cerveró. No van en contemplacions d'aquest equip, Leo, la primera que han tingut, a enxufar-la. Sí, jo penso que ells tenen també la lliçó ben apresa, can gran, a terra la pilota, replegar-se, han tingut una ocasió, han tirat a gol, però sobretot ahí veiem que estan donant avantatges als defenses perquè la traten bé i a partir de la línia de mitjos a fer un poquetín de pressing i defensa en línia, però un partit molt intens i un partit molt bonic per a veure què ocorreix en 90 minuts. Pues jo, Juanjo, pilotada llarga buscant a Butraqueño, però s'adelanta allí Moti per a rebutjar la pilota i segon tir a gol. Atenció, que una jugada que portava perill, té que posar la punta d'estitx Àngel, el porter de la Unió Esportiva Alzira, i dona el compte d'on han tirat. I el primer córrer de la vesprada. Ha sigut un contraatac i des de la línia de 40-50 metres han pegat un embolerón. A veure si el pellava el porter desprevingut, però el porter està molt acertat i ha sigut aquest joc que tu has comentat, un córner, el primer córner de la vesprada. Allà va córner en curt, ha rebutjat en Bayá, fora de banda, però que dos pilotes, igual que estiguen a 25 a 30 metres. Quan té la pilota al Benicàssim, qualsevol jugador que la tinga, intenta sorprendre el porter i a la defensa de la Unió Esportiva Alzira. Sí, partit molt bonic, anem a veure si esto ve per l'Alzira i molt disputat, a pesar de que, bueno, l'equip de davant és un equip seriós que ha aconseguit entrar també en el playoff i serà un partit molt disputat per a que, a veure si treballant-lo bé, sense pressa, pues, s'aconseguís una victòria. Sí, sí, és un equip que ha vingut i això que va agrair-ho és l'espectador, el que està seguint així en darrere de les càmeres de Canal 6 en Ribera Televisió, o el que està en les graderies de Luis Suñol Picó, va a divertir-se perquè ha vingut les idees ben clares l'equip del Benicàssim. Apenas 3 punts en Luis Suñol Picó. Una falta que s'ha produït a 3 metres de l'àrea de castig de la porteria que defen Àngel. Allà està el dorsal número 8, en Raúl, que va posar la pilota al joc, l'àrbitre que alça el braç i que diu indirecte. Atenció que va Raúl. En la seva camaleta, colpeja la pilota, vol que va a punt de penal. Així Àngel.
però han tocat el baló va allà i es produirà el segon córner de la vesprada a favor del Benicàssim. Allà va el dorsal número 10, Gustavo. Des de l'altre costat, des de l'altre cantó. Ara el peu canviat. O la rosca, allí ja els punts en Miguel, que es fa la pilota, i aquí la pilotada ha rebut en Miguel perquè el baló portava camí d'anar a la porteria de Miguel. No és bon començament de partit per a la Unió Esportiva Alzira, que ha rebut 3 corners apenas en 4 minuts i mig de partit. Allà va Gustavo, de nou. Baló que anirà més obert ara. Allí la defensa de la Unió Esportiva Alzira rebutja, concretament ha sigut a Facardo. Allà va Miguel, Romero que no pot, ha posat el peu el jugador Rubén del Benicàssim, fent falta el defensor de la Unió Esportiva Alzira. Com ha sigut aquest equip, Leo? Bueno, així pressionant totalment, un sac inicial directe a buscar un córner, una jugada a estudiar, i a partir d'ahí esperem que l'Alzira comenci a tratar bé la pilota, a jugar bé i a no precipitar-se en aquestes coses. Ja s'ha posat la pilota en moviment i és Valla el que porta el baló, obri a Romero, Ramon que la busca, no pot anar sent que el seu marcador Toné que no arriba. Busquin el futbol directe l'equip castellonenc, té que anar molt de cuidado l'equip de Pep Cerveró. Ara Miguel buscava Cabanilles, no ho ha trobat, sí que recupera Raúl per a el Benicàssim, baló que ha anat a la banda, allí està Tomàs, però Fajardo la passada jornada allà en el port de Sagunt ja va estar fet un colós i avui porta el mateix camí, de no deixar tocar la bola a Gustavo. I això és important. Sí, lo important és que no perdin l'estabilitat, que tinguin fer les seves possibilitats i que comencen a partir de 5 minuts, 10 minuts jugar bé a futbol, perquè el Benicàssim en trompa, ha aconseguit 2 corners, té la posició en el camp i pareix que l'Alzira estigui un poquet nerviós. Sí, puc veure aquesta jugada, Leo, que pensa que s'havien de parlar un i l'altre perquè a saber ha pogut aprofitar ara el davanter del Benicàssim, no? Té raó, estan un poquet nerviosos per l'eixida en trompa del Benicàssim, però a partir d'ara anem a veure si comencen a serenar-se i que, bueno, que això sigui solament una sombra de lo que té que ser el partit este. I aquí diu que la Unió Esportiva Alzira no pot comptar per acumulació de targetes amb el capità Antonio Meji, que és un home que canalitza el joc en el mig del camp. I això, pues, per l'últim passe va notar a la Unió Esportiva Alzira, però el dia Pep Cerveró davant d'aquestes càmeres l'entrenament del dijous de que l'equip anava a guanyar en agressivitat al mig del camp. Sí, el que veiem és la grada que està apoyant totalment a l'equip, que està damunt d'ell. L'entrada inicial ha sigut molt important, el públic que té ganes de que l'Alzira consigui victòria, però bueno, després està el terreny de xoc i hi ha que fer les coses bé i no precipitar-se. La pilota en aquesta falta que s'ha produït a l'altura de mitjos, es pedarà per fora de banda a favor de la Unió Esportiva Alzira. Pràcticament hi ha 7 minuts d'esta primera part, 0-0 al marcador. Ese slide que haurà pogut patir el porter local, el porter de la Unió Esportiva Alzira, Àngel, en ese baló que ha cedit el central Vallà. I ara falta d'Ibáñez, al dorsal número 7, Pepe per part del Benicàssim. Baló parat, joc interromput, i a veure si trencant aquesta falta li trenca la Unió Esportiva Alzira un poquet el ritme al Benicàssim, Leo, i es fa en la manilla del partit. Allà va de nou Àngel, rebutja que fa pot Ibáñez. Són moments, Pasqual, són moments inicials molt difícils. El Benicàssim ha eixit a tope, pareix ser que no vol que el sorprengui, que no s'ha tirat darrere, però també l'Alzira que no ha agarrat el ritme del partit. La posició de la pilota en aquest moment
Atenció que podia haver perill, atenció que ha obert a Raúl, el que fa la centrada, allí estava molt ben col·locat Fajardo, Romero que la juga, ha obrit per a Tonet, Tonet que volia jugar en Romero, però que l'ha capturat en la pilota, ha sigut el dorsal número 6 del Benicàssim Rubén. Baló que ha anat a les mans o als peus de Trenco. I s'ha perdut el baló fora de banda. Allà va la pilota en poder de Romero, però la pilota s'ha quedat en els peus del jugador. Ara sí, però jo crec que estava fora de joc Gustavo. Està col·locat l'àrbitre assistent, el senyor Uriel López, i ha assenyalat el fora de joc de Gustavo. Quan juga Miguel per part de la Unió Esportiva Alzira, demana la pilota Ibáñez que la perd en els peus de Rubén, contraatac del... Oh, que baló! I que fàcil ho ha vist Héctor esa pilota, com se la troba en el punt de l'àrea on fa mal un delanter i que fluixet ha tirat. Sí, Pascual, pareix que l'Alzira està un poquet nerviós, no ha encontrat la seva posició en el terreny de joc, falta un poquet d'equilibri, tranquil·litat i estar més atent a la línia de mitjos perquè el que està fallant en aquest moment és... Ara jo crec que s'ha precipitat, un poc en el fora de joc de Cabanilles. Una defensa molt adelanta, estic mirant jo, pressionant al mig del camp i davant dos homes puntes que estan treballant molt i l'Alzira no està encontrant la seva posició en el camp i el seu ritme de partit. Falta un poquet el domini al mig del camp, que agarren la posició els homes de centre de camp, no? Estiguen més tranquil·litzats i tinguin fer les seves possibilitats. A veure, un baló que li arribarà als peus de Ballà que alça el cap, busca els moviments dels seus companys, baló llarg que va Butraguell, un home que el primer passe per dalt va molt bé, però allí ha rebutjat la pilota Tel per part del Benicàssim. Tonet, a veure si me'n fa una de les bones, perd molt pront la Unió Esportiva Alzira la pilota, Gustavo que se n'anava, però l'àrbitre de l'encontre, el senyor Fernández Sánchez, ha entès que s'emportava Gustavo la pilota en les mans. Això que va Romero, ha sigut agafar Romero quan intentava muntar el contracop i s'ha xulat falta. Sí, veiem un equip del Benicàssim molt intel·ligent a la línia de mitjos, fent faltes ràpides per a reconstruir l'equip, no perdre la posició en el camp, la defensa organitzada i l'Alzira tratant d'intentar agarrar el ritme del partit, que no està aconseguint sota el moment, però sí que està intentant buscar-lo. Un equip que pressiona, la Unió Esportiva Alzira tindrà que jugar per les bandes com ha fet ara en Tonet, però el baló no ha trobat el seu destinatari i ha acabat a les mans del porter en visitant Trenco. Trenco que obrirà la pilota, ahí va, però pareix que recupera el Rubén, pareix que la Unió Esportiva Alzira està perdent molt pront la pilota. Està un poquet nerviosa, el partit ha sigut molt trepitant, En el moment on comença l'equip alzireny a tindre la pilota i a començar a jugar, entonces, Leo, podem veure un altre partit. Sí, el Benicàssim està agarrant la posició en el camp, ha guanyat un poquetet el ritme del partit en estos 5 minuts inicials i sobretot està un poquetet fora de punt, però esperem que pronte reconduïsca l'equip, comenci a jugar bé per bandes. El partit són 90 minuts, lo important és el final, però ara en este moment l'Alzira està un poquetet nerviós, està a falta de posició de pilota. La Pella Sapogó que no para d'animar a seus a la Unió Esportiva Alzira. Ja portem 12 minuts d'esta primera part, 0-0 marcador quan s'emportava Tonet a la pilota i entès l'àrbitre de l'encontre, el senyor Fernández Sánchez, que no havia falta en aquesta entrada. S'ha quedat Tonet a terra, vam veure ahir el jugador de l'Alcúdia a terra, el massatgista de la Unió Esportiva Alzira, que així corregués a veure l'estat de Tonet, l'àrbitre de l'encontre,
i el fisioterapeuta Montalbà, que va veure com es troba el jugador de l'Alcúdia. Parece que s'ha fet mal en contra el tapetar, el poco d'autoritats, cares de preocupació en les cares del president de la Unió Esportiva Alzira, el senyor Pepe Bartolomé, conforme està desenvolupant-se el partit. La pilota que l'ha tornat el Benicàssim, i de nou el joc ja està en Elusio Pico. Pilotada llarga de Ibáñez, balón que va a espaldas de Romero, Romero que aguanta, Romero que l'aguanta, està esperant a Crisca Tonet, se'n va Romero i el balón que va fora de banda. En quan estaven esperant la Butragueño, el Cabanillas d'eixa pilota, eixa possible centrada de Romero. Ja està de nou incorporat Tonet. Ahí va eixa lluita titànica que va tindre Javi Bayá en el centre delanter Héctor. Pasqual, el que m'impressiona a mi és el terreny de xoc del diumenge passat, de la jornada passada en el camp de l'Acero. Hi ha poca diferència, no? Un camp encharcat a dames, encharcat, sec, un terreno de pols, un terreno encharcat i ara veiem així un terreny de xoc meravellós. Així és, la Unió Esportiva Alzira tenia que començar a jugar i a crear aquestes oportunitats, aquestes ocasions de gol i fer alçar al telespectador el que està vivint en directe de la caïda, ¿no? El públic el té a favor, falta que maneje un poquet del partit, que comenci a jugar per bandes, a tratar bé la pilota i a partir d'ahí jo penso que el públic està il·lusionat en este Alzira i anem a veure si entre tots fent un poquet de força aconseguim que el partit pues, arribi a un bon lloc, un resultat favorable a l'Alzira. 0-0 al marcador. I han entrat dos vegades els cuidadors per part d'un equip i l'altre. El que no estem és empatatge a ocasions. Ha tingut dues ocasions el Club Esportiu Benicàssim i la Unió Esportiva Alzira no ha tirat encara en ninguna ocasió contra la porteria contrària. Partit que estem oferint-los des del camp municipal Luis Señor Picó d'Alzira en esta segona jornada del play-off d'ascens de preferent a tercera divisió. Pasqual, el que tenim que tindre clar és que l'equip que de davant és un equip seriós, un equip que ha fet els deures, ha arribat ahir per mèrits propis i a partir d'avui pues el partit, el rival és complicat. Dic que uno no juga, però hi ha que pensar també el contrari, no? Sí, el contrari és un equip que arriba a les mateixes il·lusions que l'Alzira i també voldrà fer les coses bé. Un delanter centro rocós, musculat, una línia de mitjos molt agressiva i la defensa, pues, de moment, I que mirem de guanyar el dia al Puçol també. Sí, no, l'equip és... Tenim 3 punts. El partit és difícil i complicat. El que tenim que fer és tindre tranquil·litat, fer les coses bé i a partir d'ahir no tindre pressa, perquè són 90 minuts i estem jugant en casa. Pues anem a veure què és el que donen sí, quan ha tret aquesta falta té, el posat el baló a punt de penal de llevar Fajardo de cap, toca Butragueño, Butragueño que envia de cap a Romero, Romero que retalla, se'n va d'uno, han tret l'altre, però que atent i quina pressió està fent l'equip del Benicàssim, els homes del Pep Cerveró, de la Unió Esportiva Alzira. Però s'ha xiulat una falta de batuda de mitjos a favor de l'equip castellonenc. El partit no està encara definit per res, en el centre del camp no mana ningú, molta pressió, moltes ganes d'agradar i està un partit ara molt trabat perquè encara no s'ha fet dueño del mig del camp ningú dels dos equipos. 10 minuts de partit, 0-0, atenció, ahí ha estat a punt de fer-se Gustavo, que sempre és un home que està inquietant un poc la defensa de la Unió Esportiva Alzira quan juga Raúl. Allà sempre està a punt per a tallar Javi Bayá. Juga Cabanillas que plata Romero, que baló li plata Romero, Cabanillas, disputa la pilota Romero, arriba Tonet i acaba la pilota fora de banda. I s'ha sigut la millor jugada de la Unió Esportiva Alzira en esta primera part. Com havia guanyat l'esquena central, Butragueño aquí
a rebre, allà va Juanjo, el de Carlet, obri la banda, allí estava Miguel, i el que al cap no troba ningú, Rubén Goig que la demana, acaba amb els peus de Juanjo, Juanjo busca el capità, Ibáñez a Miguel, per aquell costat de la banda esquerra, atenció que sempre pot fer la centrada, i ha xiulat l'àrbitre que la pilota havia eixit per la línia de banda. Banda per a l'equip castellonenc, que no està massa d'acord el públic que acudeix en un bon número a presenciar aquest partit entre la Unió Esportiva Alzira i el Benicàssim, i ara per millor de la recompensa, no? Que millor s'havia pogut equivocar i ara ha donat falta de saque per a la Unió Esportiva Alzira. Yo lo que veis, Pascual, es que están los equipos un poquito acelerados y están ahora hay un saque de banda erróneo per part de l'Alzira i uno per part del Benicàssim, i a partir d'ahí pues encara no hi ha ningú dueño del terreny de joc, veiem contraatacs al·locats, però de moment el partit està en blanc encara, no veiem ahí molt de pressing, molt de treball, molta gent al mig del camp i un partit molt disputat i molt treballat de moment. Pues continuem oferint-los aquest partit des de l'estadi Luis Suñol Picó. No ha eixit la pilota, ha rebutjat Porcar per part del Benicàssim, juga Rubén Goig, no troba ningú, ara troba Miguel que buscava a Butragueño, no s'ha enterat Butragueño que anava la pilota d'ell, esperava l'arribada de Romero, i ara una altra falta a favor, en aquest cas, del Benicàssim, a l'altura de mitjos, on dividits els dos terrenys de jocs. Allí lluitava per la pilota el jove Rubén Goig, que ha acabat a terra. Ahí podem veure, s'interessa l'àrbitre de l'encontre per l'estat de Rubén Goig. Ja s'ha incorporat, ara tindrà que tirar la pilota fora, no jugar a la Unió Esportiva Alzira. 0-0 el marcador, continuem en esta segona jornada, a veure si una xispa de la Unió Esportiva Alzira s'adavanta el marcador i posa. Això és la festa, on és que es munten la penya Sapagol animant a seus, a veure si aquesta xispa, conforme diem abans, que fan esta penya que ajuda i que anima el seu equip a la Unió Esportiva Alzira per tot arreu on van. Sí, veiem que el Benicàssim no perd la posició en el camp, està tratant de ficar l'Alzira nerviós, està apretant molt i ara pues, jo penso que fa falta tranquil·litat, no tindre pressa i fer les coses bé, perquè estan incorrint en faltes, estan incorrint en una cosa que l'àrbit no se'n perdona un àrbit que també voldrà pujar de categoria, i el partit està molt complicat de moment. Una falta perillosa que va llançar Gustavo, dorsal número 10. Atenció que va Gustavo, segur que serà una falta d'assaig. Ara va Gustavo, i la seva acaba, ha tirat a dins, i el que més va dels jugadors del Benicàssim és que de qualsevol posició Leo tiren a gol. Hem pogut veure les tres voltes que han enganxat la pilota i de qualsevol posició tiren a gol. Sí, ha sigut, són rechaces, balons soltes de fora de l'àrea, bolerons, a veure què se busca, i sí, el que dius, Pasqual, té raó, han tirat 3 vegades a gol d'una posició pues, a molta distància, però bueno, un tiragol sempre té el seu perill. Falta que l'equip estiga tranquil·litzat i bueno, comença a funcionar poquet a poquet, cosa que no ho ha fet des de moment. Quina pilota ha tallat ara Teo en aquesta jugada quan Butragueño volia deixar la pilota morta a Romero. Romero, un home que intenta escapar-se entre línies, Butragueño aguanta els dos centrals i entrant de darrere pot fer mal ese jugador Romero. Però la pilota a punt de penal, atenció, que allà està Migue, s'emporta la pilota Tonet, i havia eixit la pilota per la línia, ahí tenen el seu més i els seus menys,
Torrent i Miguel pareix que va protestant i va dient-li a l'àrbitre que ho tindrà en compte. El xicotet Miguel, ara es penta de Tomàs a Butragueño, allà va Juanjo rebutja, però recupera molt pront els jugadors del Benicàssim la pilota ha robat, molt lluny de la pilota està Butragueño, la pilota acabarà fora de banda. Anem a veure si la Unió Esportiva Alzira és capaç, 22 minuts aquesta primera part, 0-0 el marcador. Eixa pilota que ha anat, atenció que podia haver perill, és un home que porta molt bé la pilota, que l'aguanta i espera l'arribada dels seus companys. Gustavo està agradant este jugador i ara, si antes ho diguem, antes la perd. Ojalà sigui així. Ha canviat, ara buscava aquesta pilota, portava la direcció a buscar a Cabanilles, que està demanant-la. Cabanilles rep a l'altura de l'àrea, se'n va Cabanilles, és un home que li pega fortíssim la pilota, tira, ui! La millor jugada del partit, ho diem abans, que és un home que li pega molt fort a la pilota, el dorsal número 10, Cabanilles, i a punt ha estat de pujar el primer marcador per sota, Trenco, el porter visitant, el que ha posat el punt a la punta dels guants i ha enviat la pilota al córner, el primer córner per a la Unió Esportiva Alzira. Pues que això s'anima, Leo. Sí, Pasqual, han vist una definició molt bonica. Ha trencat per el centre, ha buscat tir de gol i ha aconseguit un tir molt bonico després de tot el que s'ha vist. El millor xut directe que s'ha aconseguit en la primera part l'ha fet el Cabanilles, el jugador de l'Alzira. A pesar de que el Benicàssim estava guanyant posició en el camp i jugant en jugades aislades. L'afició que nosaltres estem ja pràcticament ja un poc adormits, però aquest tir de Cabanilles buscant la posició, buscant el forat per a veure per on tenia que tirar cap a la porteria contrària i així ho ha fet. Ara s'ha assenyalat fora de joc, encara que pensem que algo justet, però crec que sí que estava almenys en aquesta línia de fora de joc. Per allò que es trobarà aquesta pilota, pronto la busca el futbol directe, ahí està la pilota buscant a Gustavo o buscant a Héctor, juga Butragueño, Rubén que s'ha precipitat ara, Rubén Goig. Un poquet de l'equip nerviós. Sí. Falta, confiar en... Ara Rubén deu de parar la pilota i esperar a que... Buscar compañero i no precipitar-la i no uns moviments, i si no és aguantar-la, per almenys si t'entra una, el fa falta. Sí, peguen un tir directe ràpidament, l'equip està situat, baixa pilota i de moment perd posició de pilota. Se vol de Miguel Granatador, atenció que ha recuperat Ibáñez que obre, allà està el segon tir que ha fet la Unió Esportiva Alzira i el segon tir que ha fet el mateix home, Cabanilles. És un home que si es carrega el partit al coll, Cabanilles és un home que pot aportar molt a aquest equip. Sí, és un home que té qualitat, sap definir i ahir hem vist que en dos tirs directes ha sembrat el pànic en les grades i ha sigut els dos tirs més seriosos per part de l'Alzira. A pesar de que ha dominat més el Benicàssim, la feina més complicada i més difícil ha fet l'Alzira. Apareix la primera cartolina groga del partit, és per a Miguel, dorsal número 11 de la Unió Esportiva Alzira, en aquesta pilota que ha tallat, i molt pronte l'àrbitre de l'encontre ha tirat mal a butxaca el senyor Fernández Sánchez i ha tret la primera cartolina del partit. Jo penso que ha sigut un poquet massa pronte perquè el partit queda molt per jugar i la falta no ha sigut una falta para dar la targeta, el que passa que 28 minuts de partit. Depèn de com comprenga l'àrbit la jugada, però jo penso que no he vist una jugada intencionada per part del jugador de l'Alzira. Ara hi ha hagut falta de Héctor a Juanjo. Ahí veiem un delantero centro, nou a l'esquena. Jo crec que el porter que té una connexió amb la parella central. Sí, ha hagut un poquet de despiste. Té que ser
Ángel y diría vaya que bache y Sí, se el portero topetaba, es pues lo que se ha quedado muy sabe poder detallado. beneficiar a Héctor de la pilota. Sí, lo que pasa es que Héctor es un delantero centro rocós a l'antiga i ha entrat ahir i bueno, ha desplaçat la defensa, l'àrbitre ha interpretat que era falta i s'arriba el xoc sense un equip que mana del centre del camp. Ara jo crec que t'està donant d'enganyar el senyor Fernández Sánchez en aquest vot de Butreguello. En quan si hi ha falta, parece que si jugues en fan moltes, si hi ha falta és a favor de la Unió Esportiva Alzira, en cas que ve d'apitat. El partit és un partit nerviós, és un partit que està la gent no ha agarrat encara la posició del camp, molt de pressing, molta garra, moltes ganes i falta templar-lo, agarrar posició, jugar bé i no tindre pressa. Que bé Cabanillas, ha trencat a fora Joc Romero, atenció que podia haver jugat de perill. Quina jugada ha portat a Romero. Jo pensé que ha volgut tirar massa escorat. Era millor una centrada que arribava Miguel, arribava Rubén. Ha volgut fer el gol directe i no tenia posició, no tenia àngul, el porter havia tapat. Poc d'àngul, no, Leo? El porter havia tapat tot l'àngul del partit, de la porteria. Era molt difícil sorprendre a aquest equip en esta jugada concreta. Esa pelota per tracte que rebota en algun defensa. Era la seva millor opció buscar el punt de penal perquè entrara una segona línia, perquè te fes el gol. Atenció, perquè aquesta primera mitja hora la Unió Esportiva Alzira ha arribat en 3 ocasions apenas en 10 minuts. Això vol dir que molt bé Ballà, molt bé Javi Ballà, deixant-se caure a terra i emportant-se la pilota en juga el de l'Acudi a Tonet. Deixant-se caure a terra sense fer la falta, que és molt important. Que se'n va, té el seu costat, ara havia vist a Trenco, ha avançat i volgut fer la vaselina. Academia que s'ha precipitat un poc a l'anella, la intenció era molt bona. Sí, bueno, la intenció ha faltat un poquetet més de precisió en el tir. Però aquí intentaron, el porter s'ha adelantat, lo que pasa es que cuando un xor fa això és perquè és un xor listo i pensa que el porter està adelantat, lo que passa es que li ha faltat un poquetet la direcció de la pilota. Però la intenció ha sigut molt bona. Se aconsegueixen gol molt importants en esta jugada. Ese mà Gustavo i el capità de la Unió Esportiva Alzira Ibáñez, el mateix que Javi Ballà i Fajardo, la tenen en Héctor, el centre davanter del Benicàssim. Està passant del temps, Pasqual, i hem vist el Benicàssim treballant molt, però 2 ocasions importants de gols s'ha fet a l'Alzira. Va passar-li factura en la segona part, si esforç que està fent, perquè està fent un esforç el Benicàssim, Sí, està pressionant, una defensa molt adelantada, bueno, en el seu riesgo, però depèn del nerviosisme que tingui l'Alzira. L'àrbitre ve un home que no està perdonant ni una, a la mínima falta, pues, igual per a uns que per a altres pita falta. Pues falta a favor què passa de l'equip castellonenc. Ahí està el dorsal número 8 en Raúl i Gustavo, els dos homes que sempre estaven al costat de la pilota. Atenció, pues és Gustavo, com sempre, de rosca, i el baló es prendrà per la línia de fons i serà treta de porteria. Al començar tinguent en dos ocasions el Benicàssim i a poc ha anat apagant-se. Això vol dir que la Unió Esportiva Alzira en esta recta final de la primera part podia apretar un poc més en l'accelerador i posar un poc en apur al porter visitant en Trenco. En el centre del camp li falta un poquet de fluïdesa a la Unió Esportiva Alzira. No entra en joc Ibáñez. Ara deixa pilota, són pilotes, futbol massa directe, pilla el davanter centre fora de la seva posició i els dos millors puntes, Romero i Cabanillas, es queden esperant la pilota, perquè és que aquestes pilotes llargues no beneficien res als dos puntes ni al punta de la Unió Esportiva Alzira. Quan juga per la banda, Miguel fa la centrada, allí arriba Fajardo, però arriba primer Miguel, que es fa amb la pilota, atenció, que s'ha pogut fer mal Miguel. Jo el que veig, Pasqual, és que l'Alzira té que tindre fer les seves possibilitats
no té que tindre pressa, luchar la pilota al mig del camp i començar a tratar-la bé. L'equip contrari té molta força en aquest moment, està pressionant-los bé, està tancant totes les possibilitats i entonces lo que hay que fer és manejar la pilota, jugar en el lliure, jugar en bandes i no tindre pressa fins que es desfogui un poquetet o perga aquesta força inicial dels 10-20 minuts primers. I a partir d'ahí tratar la pilota bé i jugar el seu estil de xoc en l'Alzira. No arribar a la balona directa perquè això és el que le va a fer el primer canvi. Pues primer canvi, se'n va el dorsal número 8 en Raúl per part del Benicàssim i entra el dorsal número 16 Marcos. Sí, és un canvi raro, no este, potser pensem que el entrenador del Benicàssim haurà vist algo raro perquè pareix que no hi ha hagut lesió ni hi ha hagut ninguna cosa rara en el seu equip, però bueno, l'entrenador sabrà el que ha fet. Els 32 minuts, no? Si faltaren més, una cosa rara en la primera part, però bueno. Hi ha hagut falta i ara, de la manera que ha ensenyat la targeta a Miguel, deu d'ensenyar també la targeta al jugador del Castelló. L'àrbit estava a molta distància, no estava damunt de la Xua, ha pitat la falta i s'ha quedat a 30-40 metres. És una falta que és per darrere. Sí, probablement, totes les jugadores per res, sense intenció de jugar la pilota, pues diu el reglament que són targetes grogues. Atenció que va Cabanillas, un home que de qualsevol distància té una pegada fortíssima. Atenció, allà va Cabanillas i el gol que cita per damunt del travesser de la porteria Trenco, per damunt del que tret està la pilota fora del camp. Sí, el que hi ha que pensar, Pasqual, és que este camp té unes dimensions molt grans i una falta fora de l'àrea, pues, n'hi ha moltes distàncies i ahí hi ha que ajustar molt el tir i hi ha que assegurar molt possibilitat de que tinga ocasió de gol. I aguantar el ritme perquè conforme van passant els minuts el camp va fent-se gran, no? Sí, jo penso que l'Alzira està fent-ho bé, no té que tindre presses. És el que va Tonet i a punt està de connectar i s'acaba botada Butragueño. Aquestes són les pilotes que fan mal, que el que comentaves. Veiem que el Benicàssim està treballant molt, però les dos jugades, tres jugades més possibilitat de gol les ha fet l'Alzira. Ha arribat molt en comptades ocasions, però ha arribat amb més perill. El que està clar que quan arriba a la Unió Esportiva Alzira, la porteria contrària és perill de gol. Quan juga Cabanillas que se la porta, atenció que sempre que porta la pilota és també a perill. Cabanillas que volia eixir-se'n de 4, tenia Romero soles. No tenia una millor opció per banda esquerra, l'havien apoyat dos, havia intentat fer la jugada individual i estava rodejat de contraris i ahí era una opció mala en decidir el finalitzar esta jugada d'atac. Sabent el perill que porta Cabanillas i apenas ha agarrat la pilota, l'han rodejat tres contraris i no l'han deixat eixir d'elles. Quedem dos homes de la Unió Esportiva Alzira, Miguel i Romero a soles. Veiem un àrbit, Pasqual, que no se'n passa ni una. La mínima pues, talla el xoc, no deixa jugar, no deixa seguir el ritme del partit i a la mínima falta. Pues jo crec que l'àrbit li havia deixat un poquet de jugar la llei de l'avantatge en jugades pues, que pràcticament no tenen importància, però no hi ha que tallar el xoc perquè si no el partit està... Les faltes a l'altura de mitjos que aporten un muntó de falta. La llei de l'avantatge. Rebutja Ibáñez, recupera Tonet, el jugador Andel Alcúdia. Tonet que s'aixa la pilota, arriba Fajardo, es queda ben a Fajardo. Hi ha la falta de Fajardo. I damunt li senyala la targeta, el que estàvem parlant d'antes, Possiblement siga una falta de targeta, però que si una és l'altra també. Jo crec que l'àrbit està un poquet precipitant-se en targetes, sí, perquè les dues jugades han vist que el jugador de l'equip contrari està fingint un poquetet, fent-ho massa gran. Jo veig un partit molt noble, no veig per què l'àrbit pues ja en aquest moment l'Alzira té dos targetes perquè queda molt de partit i bueno, a la llarga podia passar-li factura a l'àrbit perquè s'havia obligat a... Fajardo busca la pilota, es troba en ella
És I una el senador disputa... Peltre i Gustavo. És una disputa que uno s'anticipa a l'altre i no hi ha per què interpretar que va agredir al contrari. Però que Fajardo pot llevar el peu en aquest moment, No pot parar i l'àrbitre té que interpretar que si comença a treure targetes, si porta este ritme, pues el final Pues allà va porcar no va ser perquè, bonico pel futbol. allà va porcar perquè no està Gustavo, allà està Miguel per a fer-se la pilota. Precís, ràpid, la Unió Esportiva el gira. En el braç està assenyalant Camarines, que s'aporta la pilota que bé ho ha fet. La intenció era molt bona. Camarines volia fer la paret en torn i anar-se en ella. I està Fajardo traient de banda. Ara sí que ha rebut una falta. Juga Ballà que va a Camarines que s'aporta la pilota. I ara sí que de l'Auli ha rebut falta a Camarines. El senyor Fernández Sánchez, que no sabe res. Juga amb Miguel en Romero. Atenció que se'n va Romero. A la banda. Fa aquest retall. Busca Miguel que fa la centrada. Desafortunat Miguel en aquesta centrada. Pasqual, jo el que veig a l'Alcira que li falta això, que els últims metres trata bé la pilota, dona un passe en avantatge pel delanter i l'Alcira el veig jo nerviós al mig del camp. Està notant el que està dient Leo en la baixa del capità Antonio Meji? Bueno, Meji és un home que al mig del camp tindrà els seus defectes, però té una gran virtut que els últims passes són medits i ahir ell trata de I potser l'equip és amb ell. Ficar valors ben ficats i això és el que li falta a l'Alcira. Tratar bé la pilota en els últims metres. Miguel que se'n va i no s'ha entès en el recient incorporat a Marcos i el baló acabat en les mans del porter local Ángel Fajardo que buscava a Toret. 38 minuts ja de partit. I altra volta el baló fora. Una cosa que està l'Alcira sofrint molt és tratar bé la pilota, no tindre pressa, xuar per bandes, tratar-la de manejar la pilota on no estigui al contrari, i veig una Alcira que està intentant massa l'atac directe i la pilota la perd molt pront, la té i ràpidament la té el contrari, i el contrari pues, té l'avantatge que està jugant fora de casa. Allà va Gustavo, vol a punt de penal, atenció que se l'ha mitjat Ángel, però ha rebutjat la pilota molt pronta Ibáñez. Allí Romero estava en esos tres defenses replegats del Benicàssim. Futbol directe per part de l'equip visitant i el baló acaba fora de banda. Està aprofitant-se un poquet del nerviosisme de l'Alcira, està guanyant metres en el terreny de xoc, no ha fet res el Benicàssim, però bueno, té part del camp a favor i a partir d'ahir el que busquem és que l'Alcira pues, no tinga pressa, jugui bé a futbol i trata bé la pilota. Perfecte la cobertura de Juanjo, que en aquesta eixida de Ballà que s'emporta la pilota molt bé sempre el capità, un dels capitans de la Unió Esportiva Alzira. Atenció que la pilota se l'emporta Cabanilles ha perdut per aquesta entrada de Tomàs. De nou s'emporta Cabanilles la pilota, alçava el braç el jugador del Benicàssim, fa la centrada i el bol acaba a les mans del porter Trenco. Sí, però en línies Pasqual ha alçat la banderola i pareix ser que és un saque de banda. No deixa continuar, l'àrbitre ha tardat molt en mirar la línia i és un saque de banda. Pues tinc els meus dubtes que la pilota vaya travessat, almenys en les imatges que del monitor que tinc així davant de mi, tinc els meus dubtes que la pilota, perquè que té que passar, traspassar el bol sencer. Totalment, en línia estava allí, l'ha assenyalat a l'àrbit. Estiga per damunt. L'àrbit ha deixat jugar la jugada, sí. Però ràpidament ha mirat en línia i ja ha vist que estava la banderola alçada i això diu que segons en línia deixi la pilota. Pues per allí ens ha produït, va treure el Benicàssim i ara ha pitat una altra falta de Javi Ballà. Javi Ballà està dient que s'ha tirat de munt. No hi ha molt mig del camp de moment. Dos jugadors aislats de l'Alzira han sigut jugadors de perill, però no està guanyant el centre del camp i no està guanyant
la posició de la pilota Pascual. Estan un poc nerviosos. Però que tampoc crea massa ocasions, Leo, de perill. No. Només ha sigut 2 tirs lluitats en els primers minuts d'aquesta primera part. El que està guanyant és que està jugant en el camp de l'Alzira i això no és gens bo per l'equip. I mentre està bo, si no el tenen ells allà, i no creen perill. Estan jugant en el seu camp, no han fet jugades de perill, però tenen la posició de la pilota en un terreny difícil. Allà va, pel que ha passat, fregant el pal de la porteria de Ángel, que és el que va posar la pilota en moviment. Faltaria 2 jugades boniques per part de l'Alzira perquè el públic començara en volandes a portar l'equip. De moment no ho ha aconseguit, però l'afició de l'Alzira està il·lusionada en que el seu equip li oferisca alguna jugada perquè ràpidament ficarà al públic en el partit, però de moment està un partit complicat i en el centre del camp està la lluita total. 43 i mig de partit en esta primera part que estem oferint-los des del camp municipal Luis Sillón Picó, Canal 6 en Ribera Televisió, en esta segona jornada del playoff d'ascens de preferent a tercera divisió que enfronta la Unió Esportiva Alzira i el Benicàssim. 0-0 el marcador, quan hi ha una falta favorable a l'equip castellonenc. Gustavo, que diu als seus companys que es veregen. Ahí va, fora de banda, rebutja Ibáñez, Romero, que ha tingut que venir en tasques defensives, que ve a tocar Butraguello per a Camarilles, ha sigut objecte de falta i ara sí, pita falta que serà la targeta. Sí, han vist ja dos jugades igual, una posició de pilota per part de l'Alzira per a muntar un contraatac i ràpidament l'equip visitant ha trencat aquesta possibilitat en una falta en la línia de mitjos i l'equip harà posició i s'ha trencat la possibilitat d'un contraatac. Una falta tècnica, però... Un equip molt estudiat i bueno, en tota l'estratègia de Pissarra perquè ràpidament l'equip estigui situat i no hi ha cap possibilitat de contraatac. Allà va Javi Vallà, el baló que buscava Butraguello, no pot tallar Ibáñez, el baló acabarà en els peus de Vallà, Vallà que torna la pilota a Ángel que obri Fajardo que rebutja la pilota, Torre que la pot replegar, temps complit, minut dia 45 de partit, s'afegirà un minut, així en pot veure el cartell que ha alçat el delegat de la Unió Esportiva Alzira, Juan Seguí, que diu que hi ha la fora de joc de Tonet. 45 complits, esperem que en aquest temps de descans puga Pep Cerveró tranquil·litzar aquest equip i tindre en aquesta segona part almenys un poquetet la pilota al centre del camp i pugui arribar a la porteria contrària. El que estem veient, Pasqual, és un clàssic partit d'un playoff on dos equipos tenen les mateixes avantatges, estan treballant molt, estan luchant molt. Ara depèn d'un error d'un equip o altre, però l'equip del Benicàssim també és un equip que està ben armat. Han vist mig partit, mitja part, i ha jugat i han vist molta garra, molta lucha, però sense tenir les coses clares. Les millors ocasions per a l'Alzira, la millor posició en el camp i la millor domini del terreny de xoc del Benicàssim, i la segona part en tota la il·lusió del món per a l'afició de l'Alzira per veure si aconseguís algo important i positiu. ¿Algún cambio que faria vostè en este temps de descanso? Bueno, yo lo que pienso es que el equipo tiene que jugar tranquilo, no tiene que jugar nerviós. Han visto un cambio raro que el entrenador del Benicàssim ha fet un canvi en la primera part i entonces a partir d'ara esperem que la segona part comenci a jugar bé l'Alzira perquè l'equip del Benicàssim té molta força, s'ha desgastat molt i la segona part serà interessant per part de tots. I nosaltres anem a fer una xicoteta pausa per la publicitat i en tornar rebrem ja aquesta segona part des de l'estadi Luis Sunyer Pico d'Alzira. Una xicoteta pausa i en seguida tornem per a veure què dona en si aquesta segona part d'aquesta segona jornada del playoff d'ascens de preferent a tercera divisió que enfronta a la Unió Esportiva Alzira i al Benicàssim. Temps de descans 0-0 en el marcador. Saludem des del camp municipal de Luis Sunyer Picó quan falten segons per que doni començ a aquesta segona part. I
tot preparat. Podem veure Romero i Cabanillas. I pareix ser que Pep Cerveró ha donat entrada a en Dani, la nova incorporació de la Unió Esportiva Alzira en esta mateixa setmana. I l'àrbitre de l'encontre, que posa la crono en marxa. I pareix ser que porta camí de que comença esta segona part. Un canvi per a cadascú. Ho feia en la primera part i comença el partit. Comença el partit en el contracop de la Unió Esportiva Alzira. Buscava Cabanillas, buscava a Butragueño i no l'ha trobat. Ahí el baló que s'ha perdut per la línia de fons. Així, la Unió Esportiva Alzira en la idea de fer-se en els 3 punts, els primers 3 punts d'este playoff. El públic que ompli part de l'estadi de Luis Suñer Picó en esta segona jornada en la fase d'ascens de preferent a la tercera divisió, que enfronta a la Unió Esportiva Alzira l'equip de Pep Cerveró i el Benicàssim. Per si algun telespectador s'ha incorporat tard, 0-0 en els primers 45. Ja en portem 1 i mig. Atenció, que se n'anava Butragueño per eixa banda i ha sigut fet en falta, parat en falta per el dorsal número 2 del Benicàssim Tomàs. Atenció, que va a posar la pilota en joc Cabanillas. Agarrons, espentes, amb el tot en eixa àrea. Què serà capaç de fer Cabanillas? Atenció, allà va, Pablo Rosca, i a punt ha estat d'arribar a la pilota Juanjo, que mira des de darrere de nou Cabanillas el que porta la pilota. Joan Ibáñez que la torna, baló que va poder pegar, no arriba. Que és fortíssim de Fajardo, que havia pujat per a incorporar-se a l'atac i ha passat per damunt del travesser de la porta de Trenco. Falta Pascual i aquesta última jugada, assegurar-la, baixar la pilota a terra i pegar un tir creuat que no ho ha aconseguit, però la jugada era important. Hem pogut veure, Leo, el primer canvi de la Unió Esportiva Alzira, citant Dani, jugador que fa 2 temporades estava en la Societat Esportiva Sueca, que ara estava en la tercera divisió manxega, i que ha volgut Pep Cerveró introduir-lo en aquesta segona part. Sí, a veure si trata bé la pilota i al mig del camp n'hi ha idees més clares, perquè l'Alzira el que veiem és que està tot embolicat en un futbol força, en un futbol de treball, i falta fer un futbol més científic, més calculador, i l'últim passe que sigui exacte. I hem pogut veure que l'home substituït, que ha sigut Miguel, que havia rebut una targeta al dorsal número 11 de la Unió Esportiva Alzira en la primera part, i ha sigut el canvi que ha fet Pep Cerveró, en Dani per Miguel. Sí, la defensa està bé, la delantera també, però al mig del camp faltava... I el públic que va, a més, incorporant-se per omplir les graderies del temps de descans. I sols portem 3 minuts de partit i ha entrat el massatgista de nou al camp. El públic està volcat per l'equip, falta 2 jugades de gol, algun golet, i a partir d'ahir l'Alzira eixirà volandes, però el primer gol no ve, i entonces està sofrint de l'equip de l'Alzira. Les primeres autoritats locals que han fet acte de presència en el palc, junt al president de la Unió Esportiva Alzira, Pepe Bartolomé, i el regidor d'Esports, Manolo Nebot, empresaris, autoritats que omplin el palc de Luis Suñer Picó, acompanyats, com no, per l'alcaldessa de la ciutat, Elena Bastida. El que vol és recolzar l'equip tots a una i agrupar-se para que este partit no s'escape. És un partit important, no és definitiu, però sí important, perquè un fora de casa... Escoltem Vigue el fora de joc, allà va Ballà, només ha vist a Ballà que ha caigut en Vigue. Bueno, s'ha deixat caure buscant algo inexistible. Però no ha picat l'àrbitre de la contra. Ha buscat algo increïble, s'ha deixat caure vergonyós. Però bueno,
El árbitro ha sigut listo. Ara sí que ha rebut falta Butragueño. No està desagradant-me Butragueño, Leo. Bueno, està lluitant les totes, està buscant les totes, arriba a la línia de mitjos, a veure si pot clarificar alguna cosa, perquè l'Alzira el problema que té és que la línia de mitjos pues, no té una idea clara, no trata bé la pilota, no juga bandes i ahí pues, comença als delanters no recibir algo positiu i ahí té un problema gran en l'Alzira. Atenció que va treure Cabanelles. La seva esquerra, atenció que va arroscar. I a punt ha estat de quedar-se la pilota morta a terra, però ha estat molt atent Trenco per a fer-se en la pilota. Sí, ha sigut una xua molt clara per el porter. En este cas amb Dani. Parece que s'ha portat la pilota en les mans. Que és el que li recrimina l'àrbitre de l'encontre. Ha caigut Cabanelles, tampoc ha volgut saber res. Jo crec que l'àrbit s'ha equivocat ara perquè jo he vist una clara falta i l'àrbit no l'ha vist així. El partit com la línia de la primera part, enrarit al mig del camp, sense ningú jefe al mig del camp, i ahí veiem un Alzira que està intentant arribar en valors llargs, algo que no li interessa, crec jo, perquè al mig del camp hi ha que tratar bé la pilota, jugar per bandes, este camp és molt gran. Ahí veiem una jugada molt bonica, que han aconseguit un córner, a veure si fructifica en una jugada important i aconseguir un remat para que se consiga un gol. No, va ser molt per fora de banda, pareixia que l'àrbitre està dient. Bueno. És fora de banda, allà va Tonet que busca Cabanelles. Cabanelles que fa? No, ve a retallar Cabanelles, atenció que està dins l'àrea. Ara serà Tonet el que farà la passada, no arriba a dir. La pilota a rebutjar Fajardo, que mal ara Fajardo, quan l'equip estava molt... Jo penso que Cabanillas és un dels jugadors que més clares té les idees, està tratant bé la pilota, jugant amb molta intel·ligència i a partir d'ahir pues, el contrari està damunt d'ell, no li deixa maniobrar i el que t'he dit, Pasqual, un equip molt seriós, una línia de 4, una línia de 5, porteria 0 i a partir d'ahir fer el seu partidet. Pues ja portem 7 minuts d'esta segona part. Allà va el central del Benicàssim posant la pilota, atenció que li cau a Miquel, Miquel tira. I quina pilota, ha passat per damunt d'Àngel, tots mirant-los i com ha guanyat l'esquena a la defensa de la Unió Esportiva Alzira, el xicotet Miquel, i ha fet aquest xut cap a la porteria de la Unió Esportiva Alzira. Ha sigut un despiste de defensa, ahir haver pogut acertar-la el delanter visitant, però bueno, ha sigut una jugada que gràcies a Déu no ha tingut sort, però la jugada portava el seu perill. Ha rebut una falta Romero. No està bé que totes les faltes passen per les botes de Cabanelles, que obri cap a Fajardo, Fajardo que posa la pilota, Butragueño que esperava el fallo, toca Ibáñez, Ibáñez Sandani, veurem què és capaç de fer. Pasqual, jo el que veig és un Benicàssim molt organitzat, molt seriós, una defensa de 3, de 4, de 5, i a partir d'ahir, si l'apreten organitzar-se, i així la pilota controlar un valor llarg, però l'equip del Benicàssim és un equip que està molt ben plantat, no ha perdut la posició de la pilota, i la gent molt ficada en el partit. Molt bé Fajardo, de 1, de 2, atacs de rebocons, no ha perdut la pilota i ara pot... La defensa dels Illes està trencada, Juanjo que s'ha incorporat i allí estava... S'ha vist allà a fer una falta obligada, perquè si hi ha d'este dribbling, pues la jugada directa de gol. Perquè és un home que l'ahir darrere és el que aguanta tot el que li tiren i rebre una targeta tan pronta. Ha sigut una pèrdua en el mig del camp, han eixit una velocitat, avantatge numèrica en atac i ahir s'ha vist obligat a fer una falta perquè si no, pues, ràpidament haurà posat una jugada claríssima de gol. Pues anem a veure, perquè quasi ja portem 10 minuts d'esta segona part, una falta perillosa contra la porteria d'Àngel. A veure si hi ha pilota, qui és el que m'ha pegat, però ben pronte Gustavo, ara és cosa de 2.
de Héctor i de Gustavo, però fins ara estava pillant Gustavo la pilota. Atenció, que va Héctor i a punt està de costar-li un disgust a la Unió Esportiva Alzira perquè anava la pilota per tot l'escaire. Una rosca molt ben ficadeta, suave però molt perillosa. El porter ha estat atent, ha salvat un compromís gran, però el que veiem és que en este playoff tots els equipos són serios, no van a dar-li res al Sira i si aconsegueix pues, classificar-se o passar-se va treballar moltíssim perquè no li van a donar res. L'equip està ben armat, el Benicàssim. A veure si Toné, que encara no ha entrat en un partit, en els minuts que porta Butragueño, que obri cap a l'incorporat, Cabanilles que porta la pilota, rep amb Dani, anem a veure si fa la centrada amb Dani, allí no arriba Tonet, que el pilla a contrapeu, i el Quix en la pilota és el Benicàssim, juga Rubén que obri la banda, allí està Héctor, recupera Cabanilles que s'ha entretingut i ha portat la pilota a Tomàs i juga Héctor per part del Benicàssim. De nou és Héctor, allí li pressionava Fajardo, juga Tonet que intentava buscar Romero, però perdut molt prompte la pilota de la Unió Esportiva Alzira. Ara Rubén Goig és un home també molt agressiu i amb molta velocitat. Anem a veure què és el que aporta en aquesta segona part. Se'n va amb Dani i la pilota acabarà en un córner. Pareix ser que a Dani li ha donat un poquet més de pressió a l'equip contrari, l'arriba per banda esquerra i pareix ser que el domini total del Benicàssim pues ara no està. No sé quina de les raons, però Fajardo, que és un home que estava destacant a la defensa, i va eixir Jordi. Sí, han vist que l'entrenador ha decidit un altre canvi, perquè conforme està la eliminatòria i este partit, pues, no hi ha que pensar, si hi ha que decidir una cosa ràpida perquè el test passa i el que se busca és aconseguir algo positiu. El primer tir i el primer contacte amb la pilota de Jordi, d'aquesta pilotada que ha rebutjat la defensa del Benicàssim. Juga per la banda Jordi, rebutja allí en aquesta zona de Reixàs, ha recuperat de nou la Unió Esportiva Alzira, rebutja la defensa, sol estava allà, pareix que el públic anima sense parar a seus, a la Unió Esportiva Alzira, juga el de Carlet Cuanco a la banda, ahí amb Dani, que se'n va en la pilota, fa la centrada, i a veure què passa, fregant el travesser de la porteria de Trenco. Pareix que l'Alzira ha eixit un poquet més ficat en el partit, sabent que està en casa, queden 45 minuts i ahir no hi ha que perdre la possibilitat d'arrinconar l'equip en el centre de joc i a veure si en una jugada aïllada pues, aconseguís algo positiu, perquè el partit està seguint igual com la primera part, trabat, en una defensa molt numantina per part del Benicàssim i pareix ser que ara en este moment d'esta segona part veiem un Alzira un poquet més ficat en el partit. Juga el Benicàssim, el Rubén, ha tallat ara sí Jordi, a veure si dona un poquet més de contenció a el canvi és que ha posat a Rubén Goig com a lateral i ha passat a ocupar aquesta plaça de centrocampistes el jugador del Ginet, Jordi. El sol número 15, que portava la pilota, volia anar-se'n de Rubén, no se n'ha anat. Gustavo, que juga en Héctor, i Héctor, que acaba perdent la pilota per fora de banda. Allà va el jove Rubén Goig per a Jordi. Jordi torna per a Rubén. Són en un espai massa xicotet, teu a meu, allà que jugar més ràpid Butragueño, que ha sigut objecte de falta. Allà va ballar el xicotet Migue, però que té velocitat. Se'n va Migue. Allí està Jordi molt atent, que està dient-li ballar, i la penya s'ha pagat que anima els seus. I esto és el de l'Alzira, que veuen que fica una pilota llarga, quan té que tratar més la pilota, no tindre pressa, queden molt de temps, i això li dona avantatge al Benicàssim, un equip que està experimentat, en aquest moment té una línia de 5,
y entonces el equipo fa molt bé relevos i no hi ha que dir de pesa, jugar-lo més per les bandes perquè ahí estan molt situats ells. Pues fora de banda per a la Unió Esportiva Alzira. Allà va Rubén Goig. Vol que busca Butraguello que la mata en el pit, torna cap endarrere, volia tornar-hi la Rubén, però s'ha percatat el central Moti per part del Benicàssim i ha rebutjat la pilota fora de banda. Rubén, Ballà, que retalla, molt bé Ballà, ara pareix que està més replegat el Benicàssim, ha tirat amb Dani, ha rebutjat la pilota en Rubén, que bé deixa aquestes pilotes Butragueño, però pareix ser que no hi ha connexió ahí en aquesta zona de rechaç. Comptau Tronco, Trenco, llarg. I aquestes pilotes, si hubiera pogut l'àrbitre de l'encontre pitar en manos de Trenco, hubiera pitat perquè així en la pilota les mans fora de l'àrea. Bueno, yo pensé que sí, pero lo que pasa es que el árbitro ha visto que tenía la posición de pilota en l'Alzira y ha deixat continuar el xoc. Un xoc de l'Alzira tira la pilota fora per atendre el xoc, però ràpidament s'ha alçat. Han perdut un temps molt important i a partir d'ahí veiem un equip com el Benicàssim molt tranquil en el camp, sense presses, el marcador li ho permeteix i bueno, jugant en la seva base que és porteria 0. Pues primer quart d'hora, 0-0 en el marcador. En el partit que estem oferint-los Ribera Televisió Canal 6 des de l'estadi municipal Luis Suller Picó d'Alzira en esta segona jornada del playoff d'ascens de preferent a tercera divisió i que enfronta al propietari del terreny, a la Unió Esportiva Alzira i a Benicàssim. Primer quart d'esta segona part, 0-0 al marcador. Pasqual, hi veiem un altre segon canvi ja preparat perquè l'equip de Cerveró no ho té clar i entonces està buscant solucions. El número 12 està preparat per a un canvi i a partir d'ahí anem a veure què ens dona de si esta segon part. I el primer que arriba, el gol i poalada de Viafreda per a Miguel. Estem dient 22-18 minuts, volíem dir, d'esta segona part. I el 0 que arriba al casiller. En aquest despiste en la defensa de la Unió Esportiva Alzira ha arribat el xicotet Vigue i ha posat el 0 al marcador. Sí, ha sigut una jugada per banda dreta, sense possibilitat d'una jugada perillosa, però ha aconseguit un tir creuat que ha sorprès al porter i a partir d'ara el partit se va complicar moltíssim perquè pues davanter per davanter, Leo, se'n va Butragueño entre paredes. Un home amb més moviment, però anem a veure què és el que dona així. Lo que ens preocupa a nosaltres és que el Benicàssim no ha perdut l'equilibri i ara, després d'aquest resultat a favor, pues va jugar més tranquil·litat, va quizás amontonar més a la gent i és més manera de jugar per bandes perquè l'Alzira li s'ha complicat un poquetet este partit. Com veus, el xicotet ho havia intentat en dues ocasions i al final tantes voltes del campionet la botija la fan que el tema l'estrenca. Ara Pasqual hi ha un error perquè l'Alzira manté 4 tios en defensa quan ara ja no li fan falta perquè ahí veiem un punta soles en un punta soles ja que jugar-se-la perquè en casa perdre este partit en esta recta final però bueno, és molt important solucionar este problema ràpid, jugar-se-la una carta, llevar un defensa, llevar un lateral i ficar un delanter més perquè l'equip s'atrinxeri en el seu camp en possibilitat de gol. Anem a veure què és el que dona així. Ha deixat un poc el partit gelat en este minut 18 d'esta segona part. S'ha complicat un poquetet el partit. Sí, quan Miguel arriba també, li ha un xut d'eixit tot bé, no? Trobar-se en la pilota soles, després engaltar la pilota i eixir per on li ha eixit, no? Sí, ahí veiem a Romero que ha recibit una pilota, tenia 3 defenses darrere i ràpidament, pues bueno, l'equip se replega molt bé, ara ve una línia de 6. Que bé, que bé, que bé, que bé! Que bé ho havia fet Romero ara. Sí, havia fet un desmarc molt bé orientat, l'ha cobert, ha intentat deixar-se caure l'àrbit, pareix que no ha interpretat així, no hi ha pitat una falta en defensa al delanter. En aquestes faltes sempre sol pagar-la el mateix, el delanter. Sí, indudablement. Pues anem a veure
perquè ara el que té la manilla del partit és el Benicàssim, que és el que va treure des de la seva porteria. Allà va Juanjo, el jugador de Carlet. Esa Paredes. Jo crec que és Pasqual que ara, conforme està el temps i l'equip de l'Alzira conforme té el resultat, té que oblidar-se ja i col·locar 3 puntes o algo més, perquè el Benicàssim té la possibilitat que no li facin cap de gol, perquè hi ha que apretar-lo més alt. En defensa mos sobra dos jugadors. Moltes baixes per a l'equip de Pep Cerveró, homes com Meji, Mergalejo, són homes que estan preparats per tots estos partits, són homes que no s'arruen, són homes que no es posen nerviosos davant de ningú. Allà va Gómez. Sí, ahí veiem el Benicàssim. Sí, que està tratant la pilota al mig del canvi ràpidament, inicia un contraatac ràpid en el soc punta que porta, però sobretot el que no està descobrint és la defensa. És una cosa que jo penso que ahir un xoc con Cabanilles és l'únic que pot marcar la diferència, perquè ahir veiem una falta clara que si haguera estat dins de l'àrea era un penalti, però bueno, ahir veiem que hi ha possibilitat d'una jugada a valor parat. Encara queda molt de partit en Leo, encara queda molt de partit per davant. I encara no s'ha acabat, allà va Tonet. A punt està de costar un disgust i sentit de gol, però és que hi ha que tirar. Sí, hi ha que tirar, i jo el que penso que hi ha que ficar és més puntes ara, perquè el Benicàssim té el marcador a favor, el temps també, i bueno, l'Alzira no té que caure en l'error de mantindre la defensa com la té, perquè el partit és un altre, a partir del 0-1 és un altre partit i este resultat no li val. Hi ha que arriesgar, buscar possibilitats i tratar de complicar-li la vida al Benicàssim, que hasta la fecha pues ho té fàcil. Allà va Tel. I s'ha ben quedat. Mira el noi del bol s'ha acabat perdent-se per la línia de fons. Una avantatge numèrica en defensa, retrasa molt la juga quan no tenen possibilitat de jugar-la, a l'Emich aglutinen molta gent, i jo penso que l'única solució que té l'Alzira en aquest moment és jugar per bandes, ficar 2 tios pegats a ratlla i a partir d'ahí pues buscar els huecos que se produïsquen, però si no és un error jugar així, perquè el temps està acabant-se, el partit va avançant i no se treballa a la banda. Ara veiem una possibilitat. Aquesta banda la que té que explotar Pep Cerveró. Ahí va Tonet, fa la centrada, i a punt ha estat d'arribar Paredes en la pilota, però s'ha creat el tir. Ara arriba tard Ibáñez, el capità de la Unió Esportiva Alzira. Sí, el equipo se beneficia de estas jugadas, recupera un poquetet, descansa, xela el partit i això és el que no li interessa. Ara sí, van davant del marcador Leo, pues paren una falta. Jo penso que ara en aquest moment el que li interessa a l'Alzira és ficar més velocitat per bandes i la defensa que se la jugue en 1-1 o en 2-1, però no 4 tios para un delanter que en este moment està jugant-se este partit. Pues anem a veure què és el que podem, què és el que pot fer la Unió Esportiva Alzira en esta segon part, perquè aquest resultat pareix ser que no s'ha acabat el playoff, que queda molt, però a casa no hi ha que deixar perdre un punt. El que passa és que els errors ara tenen que ser mínims, perquè si no aconsegueixes punts en casa, pues se complica la vida, i el que té que pensar l'Alzira és que tots els equipos són molt importants, són equipos que estan molt ben armats, tenen gent de moltes qualitats i els errors ara tenen que ser mínims, perquè els equipos que té davant estan molt ben dotats. Se ho ha cregut el Benicàssim, que podia guanyar en l'Urso i el Picó, i així ja està fet tot, des del minut 18. Veurem, molt meticulós ara en aquesta falta. Hem vist un error de l'àrbit perquè la posició de la pilota la tenia l'equip i ha pitat una falta increïble, perquè la posició estava en l'avantatge. Pues anem a veure. La falta diu que és ahí. Ahí va posar-la. No tenen massa pressa, van per davant del marcador.
Y si se lo permiten, pues así no está. Tanca de 2. Jo el que veig, Pasqual, és que el Benicàssim és un equip que està molt ben posicionat en el terreny de xoc, ha fet el seu partit, ha aconseguit un gol i a partir d'ahir, pues, bueno, el problema és de l'Alzira, que té que eixir en una pilota ràpida i veiem un punta, Cabanillas treballant a tope, pero la defensa del Benicàssim ha organizado. Pero Cabanillas no puede pegar ese carrerón para buscar la pelota y no agarrar. Es que hi ha que llevar gent de darrere perquè al mig del camp i per bandes se xue. Per bandes i tocant, així, ara arriba Tonet que recolza l'Andani, Andani que busca la banda, troba Tonet que se'n va, Tonet ha perdut la pilota, llavors l'autor del gol, Vigue, es troba l'Andani, és un xaval que les lluita totes. Han vist un equip molt ben situat en el terreny de xoc per part del Benicàssim, molt tranquil. Que Paco Flores va fer el segon. I veiem un Alzira un poquet nerviós, segons avança el partit. Està cada vegada més nerviós i li sobra gent en defensa. El Benicàssim està fent canvis, jugant la seva base i bueno. Pues Pepe per Unai ha sigut el canvi que ha fet el Benicàssim. Allà va Cabanillas, arriba Cabanillas, a punt ha estat d'arribar en aquest esforç que ha fet el jugador de la Unió Esportiva Alzira per a fer aquesta centrada. Els minuts que passen i l'equip de Pep Cervero que no és capaç d'arribar a la porteria de Trenco, porter del Benicàssim. Toca Héctor, allí intentava eixir Rubén Roig, perdut. Ahí hem vist un error de l'àrbit perquè la jugada anterior era falta. Se n'ha passat algunes d'estes, I han vist que, bueno, menos mal que línia alça la bandera. Sí, si no, que se n'anava. Claríssima. Allà va Rubén que Ibáñez, Jordi, torna el Jordi, tindrà la pilota. Ibáñez, si és que hi ha que tocar i hi ha que tindre la pilota. Amb Dani, que s'ha incorporat en aquesta segona part. Després Tonet que no se'n pot anar de seu, i entren dos. A Tonet li tapen l'eixida. Ara hi ha hagut la falta als jugadors de l'Alcúdia. Jo el que veig, Pasqual, que l'Alzira li ha faltat això durant tot el partit, que baixa el terreny de xoc, que temple la pilota, que trate bé la pilota i això és el que li falta a l'Alzira. Un xoc com la qualitat de Meji, buscar l'últim passe, que és algo que no ha aconseguit. A valors llargs, una defensa ben organitzada. Allà va Ibáñez. Ha pitat penal. Ha pitat penal a favor de la Unió Esportiva Alzira. No. En aquesta jugada. Pareix que sí, Ara va veure perquè ha pitat penal. Sí, ha sigut una jugada clara que un defensa no ha sigut penal, Pasqual. Pareix ser que ha sigut falta en contra de l'Alzira, perquè veiem que l'àrbitre està tirant això de l'Alzira fora i el que creien que era un penal claríssim ha sigut. Bueno, està clar. Bueno, atenció que hi ha partit, Leo. Mitja hora, falten 30... Pitar penalti, falta... 29 minuts de la... Falta a veure si això s'aconsegueix en gol i a partir d'ahir és un altre partit. Una consulta en línia d'àrbit. Que no sé què haurà anat a dir-li l'assistent al senyor Fernández Sánchez. Atenció, que va Cabanillas. Gol! I la Unió Esportiva Alzira empata el partit. Cabanillas per a l'equip de Pep Cervero. Ha sigut un penalti que ens ha deixat en la duda que si era que no era,
no sabien directament el que havia evitat, però a partir d'ara és un altre partit. Jo he vist que intentat rematar Cabanillas, no sé si l'ha plantejat, però la qüestió és que 1-1 al marcador. I a partir d'ara, la Unió Esportiva Alzira deu d'entrar en el partit de los Dàmels de Pep Cervero. Deu de jugar-se una carta, intentar entrar per bandes y agarrar a este equipo y per lo I menos... segon gol, Leo, del dorsal número 10 de la Unió Esportiva Alzira, Cabanillas. Ja ho feia en el port de Sagunt la primera jornada, també posat el gol de l'empat, ja que l'equip algireny perdia en un gol a 0 contra el 0, i va ser Cabanillas el que li donava l'empat a l'equip de Pep Cerveró. I avui també està donant-lo en el Sunyer Picó contra el Benicàssim. Esta recta final, Pascual, fa falta tindre tranquil·litat, no perdre la posició de la pilota, jugar per bandes i a veure si este 1-1 se converteix en el 2-1 a favor de l'Alzira. Pues anem a veure, entre tots anem a fer força el públic que no para d'animar a la Unió Esportiva Alzira. Baló que posarà en el punt de penal. Allà va. Allí és La Peña Sacadol està col·laborant a tope. Sí. Ara sí que entra la gent del partit, se'n va Tonet per la banda, cavalgada de Tonet, no la pergues Tonet, la perduda Tonet, el de la Culla que ha perdut la jugadora galopada per la banda, amb Dani que rebutja. Allí ara hi ha hagut falta, ara hi ha hagut falta del dorsal número 15, Unai, el capità de la Unió Esportiva Alzira, José Ibáñez. Pareix que la no ho ha vist així, Pascual, i... Per darrere l'espenta i no pot controlar el jugador, falta, siga en el mig del camp o siga en el banderí de córner. Esta recta final és on l'Alzira té que tenir més equilibri. Allà va Tomàs, Jordi, no la perga, Jordi ahí, juga Jordi a la banda. No fer ningú error, jugar per bandes i a partir d'ahí hi haurà possibilitat. El que dia Leo abans, si hi ha que jugar per les bandes, allà apoyem a Paredes que se'n va de 1 o de 2, no ha pogut ser. Ara se'n va Ibáñez, casta del capità de la Unió Esportiva Alzira. Allà va el de Carles, ha fet la pilota, que bé ho ha fet Tonet, no ha pogut Romero doblar, era una bona intenció. Sí, ha faltat un poc de més d'apoyo per això de l'Alzira, ha deixat a Romero sol ahí en la possibilitat de... i no ha encontrat el company. A por ellos, lo que canta la peña de la Unió Esportiva Alzira, Sapo gol. I les graderies que aplaudixen a l'equip de Pep Cerveró per a que entre el partit. Ahí poden veure les imatges de la peña Sapo gol que anima seus per a veure si pot aconseguir el que tots esperem, el segon gol per a Pep Cerveró. Jo penso que ara, Pascual, el partit està en una fase importantíssima. El Benicàssim té una possibilitat d'un empat, està donant molt de terreny de xoc a l'Alzira i el que hi ha que fer és tratar la pilota bé, no tindre pesa, jugar per bandes i controlar el partit perquè està en una fase molt important. Doncs per a que acabe 1-1 al marcador i està molt meticulós el senyor Fernández Sánchez en aquest tipus de faltes. Equipos voldrien estar per fora de casa perquè, bueno, a la mínima no se la pela per ningú equip i ràpidament pues, pita qualsevol falta. No està agradable. No està mal l'àrbit, però m'agradaria veure-lo pel meu equip fora de casa. Té àrbitre fora, no, senyor Tarín? Sí, probablement. Pues hi ha una falta a favor del Benicàssim a uns 4 metres de l'àrea de castig de la porteria d'Àngel. Allí va la tanca de 2. L'àrbitre que xibla, allà va. I allí de baix dels pals ha tret Rubén Goig. Ahí seria mà de ganar la pilota a la Unió Esportiva Alzira i així a la contra. Pressiona el capità de la Unió Esportiva Alzira, Ibáñez. Massa pressa ha tingut, s'ha precipitat. Allà va Juanco, que li passa per dalt. Controla Miguel, l'autor del gol. Ahí hi ha Gustavo, i ha perdut la posició de la pilota. I anem a veure què és el que ha assenyalat. Jo, Leo, no sé, veient tot directe, a través del monitor, jo no sé
eixa falta. És que jo penso que l'àrbit ha deixat l'avantatge molt és, i entonces quan ha vist que ha perdut la possibilitat, però un temps molt llarg, ha tornat darrere i ha pitat la falta, que jo penso que però ja havia passat un minut, perjudica l'Alzira totalment. Sí, ese xiulat. I bueno, este és el nou reglament del futbol i hi ha que acoplar-se d'ell perquè I és una falta d'on s'ha produït, que s'ha produït més darrere, s'ha convertit en una falta molt perillosa. Perillosíssima, perquè el partit està ara en taules, un empat a 1, i qualsevol jugador pot marcar la diferència. Llavors, amiga, serà Gustavo que li pegue i ha tingut que fer una extraordinària parada. Àngel enviant la pilota en direcció al córner. Una pilota molt ben ficada per banda, cama esquerra. Sí, Gustavo li pega la pilota i la posa amb el Leo. Sí, és una esquerreta molt bona. El públic. I entonces han buscat un córner que l'Alzira està ahí taponant, defendent este empat, que anem a veure què mos diu. El públic que s'enfada amb Fernández Sánchez. Allà va Paredes, que deixa la pilota aquí, que serà la pilota per a la Unió Esportiva Alzira. L'equip alzireny, que li falta un golet. Li falta un golet para posar-se líder en este grup, en esta playoff descens de preferent a la tercera divisió. El partit està completament igualat, l'Alzira la pressió de la il·lusió i el Benicàssim sense perdre possibilitat d'estar pegant posició en el camp, una defensa seriosa, al mig de camp treballant, i l'Alzira sofrim molt en aquest partit. Pues anem a veure què és el que dona de si l'extra recta final de la segona part. Atenció, només que toquen la pilota es deixa caure, ara no ha picat el senyor Fernández Sánchez, porta Romero a la pilota, allà va Tonet pel mig, atenció que podia haver perill, entra el de l'Alcúdia, la pilota que mal li ha pegat Tonet, era buscar Cabanillas, ha volgut buscar pel curt, i la pilota s'ha perdut per la línia de fons. Era una jugada per a que acabara en gol. Sí, ha sigut una jugada preciosa de Romero, un contraatac molt ben portat, una pilota a Tonet i Tonet s'ha equivocat perquè havia buscat el palo llarg, i ahir, a partir d'ahir, havia pogut ser una possibilitat d'un companyero, però li ha eixit mal el tir creuat i és una llàstima que se vagi perdut una possibilitat claríssima de gol. Va fer el tercer canvi. Va fer el tercer canvi. El Benicàssim, se'n va l'autor del gol, Migue, entra Carce, en el dorsal número 14 per l'11. Sí, estratègia de vestidor, no diuen qui és, sempre és el tio més últim que està, i això és futbol. La gent de casa se fica nerviosa i la gent de fora arrapa aquests segons que sempre, bueno, estan dins del reglament. Allà va, hi ha que esgotar tot el que es puga. Vol que acabaran les mans del porter Àngel que farà la treta llarga, una puntada llarga, i passa a divisòries, allí recupera Unai, però també recupera la Unió Esportiva Alzira, juga amb Dani, se recolza el Tonet, que té que soltar la pilota, ara ja és falta. Una targeta claríssima. Una targeta perquè gana de la camiseta Tonet, no pot traure perquè té que apuntar la targeta. En aquesta ocasió té raó l'àrbitre de l'encontre, té que apuntar la targeta al dorsal amb números 6. Si hagués fet una falta Pasqual, hauria pogut traure a valor parar ràpid. Però en el moment que anota l'àrbit, té que anotar la targeta i a partir d'ahir, quan autoritza ell, traure ràpid. Veiem ara en aquest moment el Benicàssim més nerviós que mai. L'Alzira està arribant a base de jugar de el partit de la Unió Esportiva i que en un moment li pot caure el segon de la vesprada. Sí, indudablement el Benicàssim s'ha anat a terra un poquetet, està donant molt d'enterreny de xoc i ara l'Alzira el que té que és no ficar-se nerviós, perquè jo penso que si fa les coses bé té temps. Romero, anem a veure Capanit que fa l'entrada, el tir directe. És molt difícil d'ahir sorprendre el porter. Sí, l'ha vist molt clara, tenia possibilitats de veure-la vindre i a partir d'ahir el porter ha tingut molta avantatge sobre la delantera atacant de l'Alzira. El temps que va acabar sentint aquí la Unió Esportiva Alzira
espectillar els últims minuts. Jo penso que una cosa molt important és no perdre la serenitat, estar dins del partit, jugar bé, no pegar esta pilota que han vist ara, A veure perquè la pelea Romero, perquè però acabarà fora de banda. bueno, Hi ha que pelear-les i tindre les pilotes al... el que hi ha que fer és fer-li mal a l'equip visitant i jugar-lo per bandes, perquè ahir una balona llarga, ell està molt armat dins, mantén la posició d'una línia de 4 més una línia de 4 en la línia de mitjos i s'arreplega molt bé. Qualsevol error és un avantatge per a l'equip visitant. Allà va la pilota. Molt bé, allà Juanjo. En què mala sort s'ha esbarat el capità José Ibáñez. El baló que va a la banda, allí tapa Jordi. Que bé Jordi ara, va, no es perdre la pilota. I se la contra, la demana Cabanillas, i a Cabanillas la la pilota, però ha tingut que posar el peu Rubén. Pasqual, que no ha estat acompanyat. Romero està sol, té 4 delanters esperant-lo, i el Ciro el que té que fer és jugar per la banda, perquè li permeteix en una defensa de 4 jugar més per banda, no pegar aquestes sabatades i arribar. Ahí veiem una altra possibilitat de jugar-la, no l'he intentat jugar-la. Jo penso que falta l'home de la línia de mitjos. Si Cabanillas carrega l'equip, no es pot perdre aquesta pilota, som 3 jugadors de la Unió Esportiva Alzira. Fa falta durant tot el partit, això home al mig del camp, que clarifiqui idees, que jugui per banda, que l'últim passe siga mil·limètric. Molta il·lusió, molt de cor per part de l'Alzira, però no està llegint bé el partit en esta recta final. Pues tampoc el comprenc, Leo. Tampoc el comprenc aquesta falta. L'àrbit ha estat, bueno, molt raro, molt fora del partit també, i el públic està molt cabrejat en ell perquè no està donant-li res, però també està seguint massa... És que aquesta falta... Massa just. Ni a favor d'un ni a favor de l'altre. Si es que te s'ocorre pitar falta, en ningún moment a favor del Benicàssim. En este moment el que se produeix és que està beneficiant del Benicàssim, l'equip que està fingint una lesió, quan no ha sigut així, passant del temps i jugant a favor del Benicàssim, perquè li han tret una rentabilitat a la falta tremenda. Han parat el ritme del partit, tenen la posició de pilota i això el que fica nerviós és l'Alzira. El cap està fent-li mal. Què és capaç de descomptar? Bueno, sempre sorprèn molt perquè sempre descompten menys de lo que vol l'equip de casa i més de lo que vol el visitant. Això sí que és de veres, però que s'ha perdut molt de temps en este partit. Es quedaran 4 punts si s'acaba així el Benicàssim. A esperar el que faci el 0. Allí està el rebús de Juanjo, toca Paredes, el baló acaba en un all, allà va Gustavo, no s'entera de la pel·lícula. Ahí el públic s'ha senyor Fernández Sánchez no s'entera de la pel·lícula. Però pareix ser que l'àrbit li dona permís per entrar, perquè si no hubiera sigut així, ràpidament era una targeta roja. No vist que girar, No, però l'àrbit ha vist que li ha pegat la pilota quan deixi de ratlla i no li ha tret targeta. Pareix ser que l'haurà autoritzat en la mirada o en el braç o en algun gesto. Pues, en el dubte han quedat si l'àrbitre de l'encontre havia autoritzat l'entrada del jugador castellonenc. Sí, ahí lo que veiem és l'equip del Benicàssim plantat, un punta, 4 tios rodejant-lo, 3 tios rodejant-los, la línia de recha se ven agarrar i sense ninguna pressa perquè tenen el marcador a favor. El 1-1 es beneficia i ara veiem un replegament intensiu per part del Benicàssim i l'Alzira ha sofrit molt per no jugar per bandes. Pues això està a punt d'acabar, Leo. I el marcador que no es vereja. Quina pena, quins punts, quin empat li se'n va a la Unió Esportiva Alzira. Atenció que va Héctor. Vull entrar hasta la cuina. Ha assegut allà, vol que va Romero. Mai a la vida poden arribar així d'aquesta manera. El jugador no pot passar. Ara ja jo penso que hi ha li sobra l'Alzira en este moment, en esta recta final, pues li falta un home més pegat a ratlla i li sobra un lateral o un central marcador. El futbol hay que interpretar-lo així, estan jugant-se una lligueta d'ascens
i ahir el banquillo té que rectificar molt ràpid. Jo veig molt ficat en el partit el Benicàssim i l'Alzira en aquest moment té que jugar-se la carta de ficar un punt a més, perquè el partit està ficat així, ja que llegir el partit conforme s'interpreta. El futbol cada 5 minuts canvia de manera i ja que agarrar el Cine Comerç. Vamos, Ibáñez. No arriba. Qué lástima que no arribara ese balón de José Ibáñez, capitán de la Unión Esportiva Alzira, en este partido de hoy. Los baixes de Bergalejo y del capitán Antonio Meji. Home, que l'últim passe és el que li ha faltat a l'equip de Pep Cervera avui. L'equip el té d'anar dominat, però sense ninguna jugada perillosa. Ara vole, no ha arribat, per poc no ha arribat José. A veure, perquè estem ja en el 38 i mig d'esta segona part. Leo, 4 minuts seran afegits. Podem veure el delegat de la Unió Esportiva. Jo he vist un Benicàssim molt ben plantat en el camp i un Alzira nerviós, sense tindre això en el punt de referència per a jugar per bandes, perquè el partit ho va permetir. Ensenyem el nostre revisor aquests 4 minuts que comentàvem nosaltres. Encara queda temps, encara queda partit. Sí, tot és possible. Cabanilles. No ha pogut eixir, el jugador de la Unió Esportiva Alzira. Ara ha sigut, però em recorda que li ha fet falta. Voló que va buscar Rubén la pilota, o si arriba Paredes, no arriba Paredes, que pena que entre els dos jovens no hi ha tret l'últim esforç. Està fent-li un poquet mal, bueno, la il·lusió, la intensitat d'intentar ficar-se en el partit i estan fent errors quan hi ha que tindre la sang molt gelada i calcular molt bé les coses. Jo crec que l'equip ha corregut de Leo. Ha treballat, en el cor que en el cap. Ha luchat i part del partit. El que li ha faltat a l'Alzira és tindre claritat d'idees en la línia de mitjos. Ahir sol no ha arribat l'últim passe, que és el que fa mal. Vamos, Tonet, l'últim efort. I ara... Sí, este equip no se la pela, una possibilitat de jugar d'atac ràpidament, ho tallen en una falta. I a Tomàs. Se juga una targeta, l'equip el prepara en el Monten ahí darrere, i bueno, ara hi ha que buscar el xoc aéreo, on l'Alzira té bons jugadors, però falta que l'acerten. Anem a veure si és possible esta jugada. Sí, Tonet havia interpretat molt bé la jugada, l'havia llegit bé, havia arribat a banda, però el defensor ha anat a per ell directament i se la juga a la targeta i ha tallat una possibilitat de jugar d'atac. Allà va Cabanilles, recta final, temps de descompte ja. L'últim esforç d'estos partits que més guanyen, l'últim sospir del partit, Cabanilla, allà va, s'ha mitjat el porter, Tonet ha rebutjat la pilota. El que veiem és el públic de l'Alzira molt ficat dins del partit i treballant moltíssim per a veure si és possible la força del xorro número 12 està en el camp. Falta que l'equip ho transmetisca i ho comprenga. En l'últim minut del partit no es maneja un alma. En el senyor pica tots pendents de l'últim esforç de la Unió Esportiva Alzira. Va, a veure si qui és el capaç de recuperar la pilota. Vaya, la recupera com sempre. El que hem vist que esta segon part el Benicàssim s'ha quedat un poquet més guardant la línia defensiva, li ha donat el canvi a l'Alzira. El que passa, jo crec que l'Alzira, pues bueno, ara està jugant un PLP a la banda, però és el partit d'elles i sé jugar la pilota per les bandes on no hi ha avantatge, perquè si van per al centre no hi ha possibilitat. Encarrada jugant amb Dani que buscarà a Rubén que va per terra. Sí, ràpidament, diguem, possibilitat de jugar d'atac, una falta i en si ja trenquen el ritme del contrari. En si repleguen tots allà darrere. Repleguen la manta i es fiquen tots darrere també. És un equip molt veterà i l'estratègia la té claríssima. Parece ser que així d'una ocasió hi ha Pep Cervera de la banqueta allà ara. I això s'ha acabat, Leo. Sí. Això s'ha acabat.
No, 1-1. en este moment lo que hi ha que pensar és que l'Alzira no ha perdut ningú partit, empatar en el camp de l'Acero i avui té un empat i a partir d'ara este equip l'ha vist molt armat, ha tingut la possibilitat de ficar-se en un gol a favor i a partir d'ahir ha fet el seu partit, però l'Alzira l'ha vist molt bé, jugant molt, luchant molt, però en un error grandíssim a la línia de mitjos. Faltat un home que tingui les idees clares per a portar a este equip dalt. Què pot passar la pròxima jornada que s'enfronten entre ells dos altra vegada? Bueno, lo que hi ha que fer és este partit que servisca, que el llisca bé l'entrenador de l'Alzira, que sàpiga que hi ha que tratar bé la pilota i que jugar per bandes, perquè este equip no ha perdut la posició en el camp mai, sempre ha estat molt organitzat i és un equip que té una bona qualitat. Leo, haver pogut treure alguna cosa més a la Unió Esportiva en aquest partit? Bueno, si haver arribat per banda sí, però si veiem el que ha sigut el partit, el Benicàssim ha sigut un equip molt ben plantat en el camp, que ha treballat a tope i li ha tapat totes les vies de jugar de l'Alzira. Ha sigut un equip molt listo i a l'Alzira li ha faltat un poquet més de possibilitat de jugar per banda. Pep Cervero, que és un home que no diu mai als àrbitres, pareix ser que no estava massa content amb l'arbitratge del senyor Fernández Sánchez. Sí, està tot en l'aire encara, queden molts partits encara i el que tinc és tranquil·litat, treballar la setmana, pensar que el diumenge que ve hi ha un altre partit i no perdre mai la il·lusió perquè depenen d'ells mateixa. Pues una vegada més, moltes gràcies, Leo, per haver-nos acompanyat en aquesta transmissió. Gràcies a tu, Pasqual, per invitar-me, un plaer per a mi. I t'esperem a la pròxima. Moltes gràcies. I nosaltres anem a fer una xicoteta pausa per la publicitat i en tornarem ja, però des de la sala de premsa, a veure què opinen els dos tècnics. Des de la cabina de comentaristes és tot.